L'arbre de Nadal de 40 metres d'alçada ja comença a prendre forma a la plaça del president Tarradellas, al barri del Gorg. Avui s'ha començat a instal·lar la base de la infraestructura davant d'una gran expectació mediàtica. Els treballs podrien estar enllestits entre aquest diumenge i dilluns vinent. Posarem la mirada al Nadal, però també a altres notícies que destaquem en els titulars del vespre a Badalona. Aquesta és l'estàtua que ret homenatge als donants de sang badalonins i als voluntaris que col·laboren en les campanyes de donació de sang. Des d'aquest dissabte, el monument de l'artista Joan Artigas reposa al jardí de Cal Amigó. Punt final al Festival Filmets d'aquest any amb èxit de participació. El premi a la millor pel·lícula s'ha entregat al curtmetratge L'Ava de Carmen Jiménez. Tots els detalls al bloc cultural. I la 12a edició de la Magic Bedaina Running recapta 3.500 euros que aniran destinats a la lluita contra la leucèmia. S'hi han apuntat 3.200 inscrits i entre els rècords aconseguits, àmplia participació femenina a la categoria del 5A. Comencem al Badalona Notícies. La nostra ciutat es prepara per les festes nadalenques. Avui ja han començat a muntar l'arbre de Nadal de 40 metres d'alçada a la plaça president Tarradellas, al barri del Gorg. Uns treballs que, en funció de la pluja, podrien acabar entre diumenge i dilluns vinent. També s'han començat a instal·lar els llums de Nadal a altres punts de Badalona. Aquest matí ha començat el moviment de tràilers i grues a la plaça president Tarradellas davant de l'Olímpic. Un camió s'ha encarregat de traslladar les primeres peces de l'arbre gegant i els operaris les han descarregat amb l'ajuda d'una grua de gran tonatge. I és que les dimensions són enormes. L'arbre farà 40 metres d'alçada, l'equivalent a un bloc de 13 pisos. De fet, pel seu transport i instal·lació s'han requerit 10 tràilers. Un desplegament que, segons ha fet broma l'alcalde Xavier García Albiol, no tenen ni els Rolling Stones de gira. Segons el Batlle, amb l'acte d'inauguració el proper 18 de novembre, arrencarà el Nadal a tot Catalunya. Una aposta segura per atreure visitants i situar Badalona al mapa. Un cop estigui muntat a l'arbre i puguem donar el tret de sortida el dia 20, el dia 18 de novembre amb la inauguració d'aquest arbre, doncs aquell dia, en aquell moment, començarà el Nadal a Catalunya, amb l'arbre més alt de l'univers. Molt content que Badalona es converteixi en la ciutat referent del Nadal en el país. Ja estan descarregant els camions, un total de 10 tràilers com el que tenim a darrere. Això ni els Rolling Stones, quan estan de gira, porten tants tràilers. I bueno, jo crec que dona magnitud de l'aposta i de la il·lusió que tenim per aquest projecte. Entre avui i demà s'instal·larà la base de l'arbre, una tasca essencial, asseguren des de l'empresa encarregada del muntatge, perquè subjectarà tot el seu pes. L'estructura és d'acer i a l'interior té uns cordons especials, els píxels, l'element que permet que l'arbre canviï de color. A més, tal com han avançat, l'arbre també serà transitable per sota. Per cert, l'acte d'inauguració previst pel dissabte 18 de novembre es retransmetrà en directe per Televisió de Badalona a partir de les 6 de la tarda. Precisament, el PSC de Badalona ha criticat el cost de la campanya de Nadal, que, segons afirma, enguany costarà 700.000 euros més que la del 2022. En concret, els socialistes assenyalen que els 250.000 euros que s'invertiran en l'arbre de Nadal de la plaça president Tarradellas són excessius i defensen que la ciutat també podria atraure visitants amb una despesa inferior, estalviant diners per altres qüestions que consideren més prioritàries. El president del grup municipal del PSC, Fernando Carrera, ha retret que el govern local no hagi estat capaç de xifrar el retorn econòmic que suposarà la instal·lació d'aquest arbre de 40 metres. També lamenta que s'hagi prescindit de la campanya dels bons de consum, recordant que, al contrari de la de Nadal, el retorn positiu d'aquesta sí que està quantificat.
I coincidint amb la campanya de Nadal, l'Ajuntament distribuirà una guia de restaurants i eixos comercials i també un mapa turístic de Badalona. I així promoure la gastronomia, el comerç local i punts d'interès del municipi. La seva distribució s'allargarà durant tot l'any en els principals punts d'informació a l'oficina de turisme, als hotels i altres zones concorregudes de la ciutat. La guia inclou aquells establiments gastronòmics que van fer una inscripció telemàtica gratuïta i van facilitar les dades del seu negoci, però també inclou centres comercials, eixos de comerç i mercats. Per altra banda, el mapa inclou els principals punts turístics i d'interès, així com allotjaments i serveis. Parlem d'aparcaments, hospitals, metro, policia, biblioteques o cinemes. La informació s'acompanya de fotografies en el seu revers. Continuem en política. Badalona en Comú ha reelegit Aida Llauradó i Daniel Alfonso com a coordinadors locals del partit en la tercera conferència local de la formació celebrada dissabte. Durant la trobada també s'ha renovat la seva estratègia política. S'ha fixat com a prioritat defensar les necessitats i reivindicacions ciutadanes davant d'una agenda política de l'executiu popular que titllen de cortina de fum. Els coordinadors locals mantindran el càrrec durant un mandat de 2 anys en lloc de 4 per valorar de nou la situació política abans de la pròxima conferència local i consensuar si el partit necessita o no un canvi de lideratge. La direcció de Badalona en Comú ha lamentat la capacitat d'influència de l'actual govern municipal en les polítiques locals gràcies a la majoria absoluta de què disposa. Critiquen el Partit Popular per prioritzar, diuen, el boicoteig a la zona de baixes emissions i l'arbre de Nadal més alt de l'estat espanyol, mentre deixa de banda, diuen, problemes endèmics de la ciutat. Seguirem lluitant perquè l'agenda política vagi en aquesta direcció, en la direcció de defensar les persones que tenen menys recursos econòmics, en la direcció de defensar la lluita contra el canvi climàtic i defensar totes les infraestructures i serveis que ens manquen i que altres administracions ens han de cobrir. Això ho farem en contraposició a aquesta agenda política totalment retrògrada i de polèmiques i de circ i a nivell mediàtic que ens està imposant el Partit Popular amb aquesta majoria absoluta. La formació defensa una entesa entre les forces progressistes de la ciutat i el treball amb les entitats locals. A la trobada han assistit representants de la Federació Veïnal, Comissions Obreres i la Federació d'Associacions de Famílies d'Alumnes, també de la resta de partit d'esquerres, inclòs Podem, amb qui s'ha reafirmat la voluntat de mantenir l'actual coalició. També hi ha estat la coordinadora nacional de Catalunya en Comú, Jessica Albiach, qui ha subratllat el paper de la formació a l'hora de plantar cara a dit a la política gairebé d'extrema dreta de l'alcalde Xavier García Albiol. Guanyem Badalona s'adreça per carta al Consell d'Europa i recorda que el mateix organisme va titllar García Albiol de polític racista en un informe l'any 2018. Ho fan arran del recent nomenament de l'alcalde com a representant de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies en el si d'aquest ens europeu. El grup municipal, encapçalat per Dolors Sabater, ha anunciat que elabora un informe per recollir polítiques xenòfobes i racistes que, segons asseguren, l'actual executiu estaria duent a terme. Aquestes serien, apunten, la cancel·lació del programa ACOL, dirigit a persones en situació administrativa irregular i posicionar-se en contra de l'alberg per emergències socials. Jo avui, abans d'entrar en aquesta tertúlia, he enviat una carta als que porten aquest Consell, al president i al secretari general, perquè, per recordant-los aquest titular i recordant-los que no només és un titular de l'any 2018, sinó que les polítiques actuals que s'estan fent a Badalona revaliden aquesta categoria de racisme. Els volem parlar també del sindicat de la Guàrdia Urbana, PSU, que critica el govern local. Asseguren que encara no ha fet res per millorar les condicions dels agents. De fet, la PSU considera que la situació actual dels agents és més complicada pel que fa a la seguretat, a causa del nivell d'alerta antiterrorista de 4 sobre 5. Concretament, la PSU denuncia que hi ha una manca de seguretat a les dependències policials badalonines. El sindicat també ha carregat contra les proves internes per accedir a les noves places de la unitat Omega. Diuen que hi ha hagut canvis d'última hora que no han estat degudament informats els agents aspirants, especialment a l'hora de determinar els paràmetres d'una prova física. Davant d'aquestes crítiques, el govern local afirma que són conscients que hi ha eleccions sindicals en unes setmanes. Segons la PSU, però, això és totalment fals. Per tot plegat, el sindicat apunta que en els darrers mesos no han notat cap millora i consideren que el govern local no té la Guàrdia Urbana com una prioritat.
continuem sense vehicles, hi ha tres cotxes que funcionen només, vull dir, hi ha més gent, si és veritat, han entrat els nous agents, que no poden sortir a fer patrulla perquè no hi ha cotxes, anem amb els transmissors amb gomes de pollastre lligades perquè no es caigui la bateria, hi havia moltes expectatives, la plantilla amb el canvi de govern, i s'està demostrant que no canvia res. Tot està igual i sembla que continuarà igual. En successos, els Mossos d'Esquadra han desmantellat una plantació de marihuana a Sant Adrià amb gairebé un miler de plantes. Dos homes de 28 i 30 anys van ser detinguts dijous passat com a responsables de la plantació quan intentaven fugir pels terrats de les naus properes. La unitat d'investigació de la comissaria de Badalona havia detectat la possible existència d'una plantació de marihuana interior en una nau industrial del polígon Montsolís de Sant Adrià. Els treballadors de la companyia elèctrica, de fet, havien informat que el consum d'aquella nau era molt elevat i compatible amb aquest ús. Per això, dijous es va executar una entrada i escorcoll de la nau on es van localitzar 975 plantes de marihuana i es van detenir dos homes com a presumptes autors d'un delicte contra la salut pública, defraudació de fluid elèctric i resistència als agents de l'autoritat. Més temes, milers de persones, unes 35.000, segons les entitats organitzadores, han sortit aquest dissabte pels carrers de Madrid per reclamar la millora i la defensa de les pensions. Entre els assistents hi havia les dues associacions badalonines, la Marea i el Moviment Pensionista. Els responsables de la manifestació s'han queixat en un comunicat de les dificultats administratives amb les quals s'han trobat per gestionar els permisos per mobilitzar-se a la capital. Tot i això, asseguren estar satisfets de la convocatòria. Lamenten que l'augment del preu de la cistella de la compra i els medicaments, també de les dificultats d'accés als serveis sociosanitaris i l'empitjorament de la qualitat de vida en general de la població que condicionen el seu dia a dia. Més temes, els donants de sang badalonins compten des d'aquest dissabte amb una escultura que els ret homenatge al jardí de Calamigó, al costat de l'Hospital Municipal. El monument, que és de l'artista Joan Artigas, també vol reconèixer els voluntaris que col·laboren en l'organització de campanyes de donació de sang, alhora que espera contribuir a promoure que augmentin les donacions. L'obra de 2 metres d'alçada i tallada en bronze representa el vincle que existeix entre la persona que dona sang i la que la rep. Enmig, una gota de sang que recorda que de gota en gota es pot aconseguir tota la sang necessària per als pacients que requereixen d'una transfusió. Són dues figures, una que està a la part superior on es veu una part del braç, el cap i el tors, que dona la mà o intenta estar en moment d'obrir la mà cap a una figura inferior que també està en una posició d'obrir la mà. Aquestes dues posicions, una és que està donant i l'altra està rebent d'alguna manera, el que vull representar a la meva escultura. Des de la Federació Catalana de Donants de Sang destaquen que l'escultura vol ser un agraïment per a totes les persones que han fet una donació, assenyalant que totes elles tenen un gest altruista sense esperar cap reconeixement, però que sense la seva aportació no es podria garantir la salut de molts pacients que depenen d'aquestes transfusions. Així, el monument de Joan Artigas pretén servir alhora per animar les persones que encara no hagin donat sang a que ho facin. També és molt important aquesta part de promoció i aquest monument també vol d'alguna manera contribuir-hi, de manera que la gent que encara no és donant, doncs veient aquest monument es plantegin que fan falta donacions, la sang no es pot fabricar i per tant és important que tots i cadascun de nosaltres ens impliquem, siguem responsables i puguem garantir que mai falti una bossa de sang als nostres hospitals. Joan Artigas, que va ser professor de l'Escola d'Art i Disseny Pau Gargallo de Badalona durant 32 anys, s'ha mostrat il·lusionat d'haver dissenyat aquesta obra per la ciutat després d'haver-se jubilat. El curtmetratge Lava ha estat guardonat amb el premi a la millor pel·lícula de la 49a edició del Festival Filmets. La producció espanyola, escrita i dirigida per Carmen Jiménez, és una pertorbadora història d'abusos sexuals domèstics d'un adolescent de 15 anys cap a la seva cosina de 7. La Venus se li ha entregat aquest dissabte durant la sessió palmarès al Teatre Zorrilla, que ha estat la cloenda d'un festival que ha registrat molt bones xifres de públic.
L'ABA és un film de ficció de 18 minuts amb el qual la seva directora ha obtingut el premi a la millor direcció dels Fugaz i es troba entre els candidats als Goya o als Forqué. La Venus a la millor pel·lícula de Filmets és un reconeixement que vol refermar el que des del festival consideren un prometedor recorregut de la producció. Els responsables del curtmetratge asseguren que és un honor rebre aquest premi, tot i no saber què ha determinat la decisió del jurat, i subratllen que la intenció és que els espectadors reflexionin sobre una xacra que està en augment. Tema delicado, que es el abuso de menores con carácter sexual en el seno de la familia, y invitamos al espectador a hacer una mirada crítica y a reflexionar sobre este problema social que es muy importante, que ha aumentado un 130% en el último año. Yo lo que creo que tiene Lava es que es una historia muy personal, escrita y dirigida por Carmen Jiménez, y cuando alguien escribe algo personal se nota, y es lo que creo que puede diferenciar. El premi especial del jurat se l'ha endut el curtmetratge francès A Coixer, mentre que Loup ha rebut el guardó a la millor pel·lícula d'animació. Un altre dels premis destacats de la nit ha estat el de millor producció documental per Liturgy of Anti-Tank Obstacles, una producció que mostra com els ucraïnesos canvien d'aprovació durant la guerra del seu país contra Rússia. Amb l'entrega d'aquests guardons s'ha posat un punt i final a la 49a edició de Filmets, que des de l'organització valoren com un èxit. Remarquen que les xifres de públic d'enguany han estat superiors a les de l'any passat, quan es va reprendre el festival després de la pandèmia, i que les sales s'han omplert en la majoria de les sessions. L'any passat era el primer any que recuperàvem la presencialitat després d'una angoixant i terrorífica pandèmia, i per tant la gent tenia moltes ganes de sortir. Tot i així, aquest any hem incrementat pel que fa a públics, tant a la seu de Badalona com les altres dues seus. Des de Filmets també destaquen la qualitat dels curtmetratges que s'han projectat durant l'edició d'enguany, assenyalant que el jurat del festival ha fet una tria de 200 pel·lícules entre 4.000 que se n'havien presentat. I just abans de la sessió palmarès de Filmets, el festival ha preestrenat el documental El silenci de les zones, una producció produïda per Badalona Comunicació que recupera la història oblidada de Pere Mitjans, un dels primers periodistes radiofònics de Badalona condemnat durant el franquisme. El metratge està codirigit pel periodista Jordi Ribàs i pel realitzador Joan Closella. Després de poc més d'un any de confecció del documental El silenci de les zones, s'ha projectat per primera vegada a la gran pantalla. La peça de 45 minuts s'ha creat a través d'arxius extrets de la Filmoteca de Catalunya i del Museu de Badalona, imatges actuals i il·lustracions de l'artista badaloní Toni Benages. A banda del catedràtic d'història Joan Villarroya, la mateixa família de Pere Mitjans ha participat com a testimoni en el documental. De fet, una de les persones que hi apareix per relatar la història del periodista de Ràdio Badalona, EAJ39, és la seva neta, Roser Mitjans. Els directors del Silenci de les Zones es mostren satisfets que el resultat final hagi agradat especialment als familiars del qui és la figura protagonista de la producció. Ha estat un viatge personal pels directors, evidentment, però sobretot per la família Mitjans, que han hagut de reviure coses, aprendre coses del passat del seu avi que no n'eren conscients i que ho han après. Els ha agradat molt fer aquest viatge, que és dur, però l'han volgut fer. Estan satisfets i els agrada com ha quedat plasmat a la pantalla, i també ens han fet arribar que creuen que tothom pot entendre-ho, no? Que no només és per ells, sinó que els agrada que la gent conegui la història del seu familiar. Durant els propers mesos, el documental es portarà a altres festivals per ampliar el seu recorregut i més endavant s'emetrà per Televisió de Badalona. L'Oliva Jam s'estrena a la nostra ciutat. És un espai de trobada per gaudir i tocar música en directe on tots els estils i instruments són benvinguts. Aquesta és una de les noves propostes que ofereix la Societat Cultural Oliva de Canyet, amb l'objectiu de fer de l'entitat un lloc atractiu per al jovent. El grup Jazz Study Club ha estat l'encarregat d'obrir i tancar la primera sessió d'aquesta nova secció, celebrada aquest divendres al vespre a la seu de l'entitat, ubicada al barri de Canyet. Tot i comptar amb la presència de la banda, qualsevol persona ha estat benvinguda a sumar-s'hi. De fet, aquesta és l'essència de les Jam Sessions, traduïdes al català com a sessions d'improvisació, una activitat musical originada en la dècada del 1950 que pretén fer recreacions espontànies al carrer de melodies populars. Per accedir a l'activitat s'ha de pagar una entrada de només 3 euros i també disposa de servei de bar.
De fet, un dels beneficis de l'activitat és donar una consumició gratuïta a totes aquelles persones que s'animin a pujar a tocar. Amb aquest tipus de propostes culturals, l'entitat vol créixer i ser reconeguda, sobretot, entre els més joves. Som tots alumnes de l'Escola de Música de Badalona i juntament amb l'Oliva, Societat Cultural, hem muntat aquesta jam perquè s'animi la gent i vinguin a tocar i activar una mica així la música a Badalona. I esperem que vingui molta gent. I és la primera sessió avui, però la intenció és fer-ho un cop al trimestre. L'Oliva també recupera el Ball Folk, una de les seves cites trimestrals que més èxit té, que apropa la música, estils i danses d'arreu del món. Una altra de les novetats que ha posat en marxa és Canyet als teus peus, un conjunt de passejades que permetran esbrinar la història i els racons del bar. Comencem esports amb la Magic BDN Running, que ha celebrat la 12a edició amb 3.200 inscrits i uns 3.500 euros recaptats per a la recerca contra la leucèmia. La cursa disposa de tres circuits, el de 5 quilòmetres, 10 quilòmetres i l'infantil, que recorren tots els carrers de Badalona i tenen sortida i arribada a l'Estadi Olímpic de la ciutat. Aquest any ha estat la primera vegada en els 12 anys de cursa que hi ha hagut més inscrites femenines que masculins en la cursa de 5 quilòmetres. A banda del circuit en si, la jornada de diumenge al matí també tenia música, escalfament abans del tret de sortida i moltes activitats que van arrodonir la jornada. No podia ser com sortir a córrer el diumenge tu sol o en parella o amb el grupet, no? Sinó que havia de ser que passessin moltes coses. I això ha fet que anéssim millorant el circuit, millorant l'experiència de carrera, però també les arribades, les sortides, tenim escalfaments, tenim estiraments, tenim zumba, tenim tres speakers que ajuden a que l'ambient sigui fantàstic, tenim DJs, hi ha una festassa durant el circuit i també aquí que fan que la gent al final col·labori més, s'inscriguin, tinguem més dorsals i això repercuteixi en la causa solidària que és la Fundació Carrera. Pels corredors, la Magic Badalona Running ja és una de les curses principals, si no el plat fort del calendari de Badalona, una cursa popular que està a l'abast de tota la família. Va molt bé, el circuit m'agrada, ja me'l conec, som del barri, entrenem sempre per aquí i ara recuperar una mica que anem a fer la de 10. Sempre 10K porque me encanta el recorrido, me encanta pasar por todo el paseo de la playa, subir el parque, mucho calor, mucha humedad. Però bueno, se viene a pasar bien y ya está, a disfrutarlo. Els 3.500 euros van destinats íntegrament a la Fundació Josep Carreras en contra de la lluita per la leucèmia i en total en els 12 anys de cursa es porten recaptats més de 50.000 euros. Continuem amb el Joventut, que s'ha tornat a entrenar aquest matí amb molts deures per fer. La penya va entomar un dur correctiu de 30 punts de diferència a la pista del CUE al Casademont, Saragossa. En l'entrenament ja hi ha hagut el darrer fitxatge, Kenny Cherry, que va ser a Saragossa, però no va poder jugar perquè no tenia tota la documentació en regla. El base ja podrà jugar demà contra l'Hamburg, on s'espera que li doni una altra aire a l'equip. Cherry no va poder ser el Príncipe Felipe, on tampoc hi van ser Onuaku, Brochanski i Feliz. Però les baixes no són excusa perquè els verdinegres fossin escombrats de fins a 40 punts. Els errors es van anar repetint una i altra vegada, amb manca d'intensitat i sense capacitat de reacció d'un equip mentalment tocat. El més destacat van ser els joves, sobretot Yannick Crac, que va acabar amb 22 punts. També van aportar Miguel Malik Allen, Jordi Rodríguez i els primers punts del pivot portuguès Rubén Prey. Carles Durant no va voler entrar en molts anàlisi, i sí, en què s'ha de treballar per revertir la situació. Hemos perdido un partido. No pasa nada. El lunes tenemos entrenamiento y mejoraremos. Hace unos años perdí creo que de 40 y nos metimos en playoff. No pasa nada, hemos perdido, lógicamente no estamos contentos, hay que ser honestos con nosotros. Hemos perdido un partido, ni una eliminatoria, ni un partido, no estamos contentos y ahora prepararnos para el siguiente e intentar ser el mejor equipo posible que hoy, como he dicho, Zaragoza ha demostrado serlo mucho mejor que nosotros. Els verdinegres tindran demà una nova oportunitat. A 8:45 del vespre coincidint amb la Castanyada. Intentaran aconseguir una victòria que els doni calma a l'Eurocup i sobretot els aporti tranquil·litat de cara a la CB.
A la Lliga Femenina Challenge, la penya venia de guanyar de 26 la setmana passada a la pista del Leganés amb un recital de joc. Però aquesta setmana l'equip verd i negre ha mostrat una versió completament diferent contra el Cáceres a l'Olímpic. Les pèrdues de pilota fins a 14 a la primera part i els llançaments fallats van provocar la tercera derrota de la temporada en 6 partits. Tir per guanyar el maig, però la jugada... El marcador final va ser de 56 a 57. La penya va anar sempre a remolc i amb un dèficit que va arribar a ser de fins a 9 punts en contra, amb el 12 a 21. El pas pels vestidors va permetre millorar la imatge de les verdinegres, que sense disposar d'encert anaven 4 punts amunt quan faltaven 6 minuts pel final. Però la irrupció de Cèlia García i l'exjugadora del Sant Adrià, Gedna Capel, va certificar la victòria d'un Cáceres que només va disposar de 8 jugadores. ¡Qué buena, Patu! ¡Qué buena! En futbol, després de 4 empats consecutius, el Sígol va patir la seva primera derrota de la temporada en la 8a jornada de Lliga davant el Vic Riu Primer. La història es va repetir per les Gavines. Com en la resta de jornades de Lliga, exceptuant la victòria contra el filial del Rayo Vallecano, la manca d'efectivitat del Sígol a la primera part va condicionar el maig. Les osonenques van controlar la primera part i van marxar al descans amb avantatge i el marcador definitiu de 0 a 1. A la represa, les badalonines van estirar les línies, però el bon posicionament de les visitants en el terreny de joc no va permetre en cap moment que poguessin igualar el marcador. El gol, tampoc estàvem tenint una bona versió, no, ens estaven guanyant tots els duels, i això al final sí que és un problema més personal, no? De venir amb una certa actitud per voler competir, per voler defensar l'escut, per tenir aquest sentiment de pertinença i d'encarar-ho de la manera que és possible. A nosaltres al final, com a cos tècnic, nosaltres volem venir aquí a millorar. El pròxim rival del Sígol serà el filial del Saragossa Club de Futbol Femení, rival de la zona mitjana de la taula. El partit es jugarà dissabte a 3:15 de la tarda. En canvi, el Badalona va certificar una golejada de 4-0 contra el Reus Redis, oferint el seu millor partit de la temporada. David Batanero per partida doble, Walid de penal i Toni Larrosa van ser els golejadors escapolats. La primera part va ser igualada i es va mantenir l'equilibri amb el 0-0 inicial, un resultat amb el que es va arribar al descans. En el segon període, el Badalona va marcar molt aviat, a través de David Batanero, amb un llançament de falta lateral que va entrar directament. En el minut 55, l'àrbitre va xiular un penal molt dubtós per unes suposades mans a boca de gol, que van ser molt protestades per part del Reus, i que, a més, va suposar l'expulsió de l'Arcón per vermella directa. Walid va transformar la pena màxima en el 2-0, i a partir d'aquí i fins al final va ser un festival escapolat, que va marcar el tercer mitjançant Batanero, que va fer un doblet. A la recta final, Toni Larrosa va certificar el 4-0 definitiu. La verdad es que hemos hecho, yo creo que muy buenos partidos aquí en casa, pero el de hoy también por la entidad del rival, ¿no?, que nos ha exigido mucho. La verdad es que la primera parte ha sido muy igualada y sabíamos que ha podido pasar cualquier cosa en esa primera parte. Ellos han tenido ocasiones, han tenido momentos de dominio, nosotros también, ha sido muy alterno y creo que una muy buena primera parte. En la segunda sí que nos hemos impuesto y hemos conseguido meter 4 y tener bastante, alguna más, incluso por haber aumentado la diferencia, con lo cual hoy hay que estar muy contento. Amb aquesta victòria, el Badalona se situa en el 10è lloc de la classificació amb 10 punts. El pròxim compromís serà diumenge a partir de les 12 al Camp del Tona. Amb aquests resultats esportius ens acomiadem. Gràcies, com sempre, per la confiança i ens retrobem demà, vigília de Tots Sants, amb més informació local. Bona nit.